i d'aquesta crisi sanitària hem passat a una crisi econòmica i social. I aquí cal destacar dues coses: la resposta del govern d'Espanya i la resposta d'Europa. La resposta del govern d'Espanya destacant, desplegant un paquet inaudit, com no s'havia vist mai, de mesures per ajudar aquells que més ho necessiten, perquè d'aquí en sortirem tots junts, i Europa aplicant, prenent mesures que no s'havien vist tampoc mai, de solidaritat, de posar a disposició del conjunt dels països un paquet d'ajuts econòmics que permet tenir un horitzó de recuperació econòmica. Què hauria passat si estiguessin governant altres formacions polítiques que no tinguessin aquesta sensibilitat progressista d'entendre que hem de sortir d'aquí tots plegats i tots junts?